Satisfacció per les xifres fins ara i optimisme de cara a un mes d'agost que ha de recuperar la gairebé plena ocupació prepandèmica. D'aquesta manera està treballant el sector turístic de la Costa Daurada en el primer estiu plenament normalitzat dels darrers 3 anys. L'ocupació durant el mes de juliol s'ha situat entre el 70 i el 80%, amb puntes que han arribat a estar per sobre, per exemple, en el sector del càmping, una ocupació que ja s'acosta a la del 2019 i que s'espera arribi a superar el 90% aquest mes d'agost. Un estiu marcat per la recuperació de gairebé tots els mercats internacionals, llevat del rus i un britànic que no ha acabat d'arrencar. Hem de recordar que hem perdut un mercat, el rus, que és un mercat important per nosaltres, ja que en som líders, i que el mercat britànic, com que contracta molt abans, quasi bé el desembre, les seves vacances, el desembre encara la cosa no estava tan clara com ara a nivell sanitari. Per la qual l'anglès està costant una mica més del que hauria de costar en un any normal, l'irlandès està pujant, els altres mercats estan funcionant bastant bé. Un clar exemple d'aquesta recuperació del sector és el del càmping, una opció de vacances que ha guanyat adeptes durant la pandèmia a la recerca d'espais oberts i a l'aire lliure. Així ho han notat els càmpings de la ciutat de Tarragona, que els caps de setmana de juliol han arribat a puntes per sobre del 90%, una xifra que esperen mantenir durant tots els dies de la primera quinzena d'agost. A la recuperació de mercats internacionals sumen ara un turisme nacional que hi va apostar durant els dos darrers anys. Gent que no coneixia el càmping ens ha conegut a través d'aquests allotjaments i molts s'han quedat. I això veiem doncs, que gaudeixen i que els agrada. I que estan molt sorpresos de que els agradi tant. No? Un cop passat l'agost, des del sector esperen que les altes temperatures i l'allargament de la temporada de turoperadors pugui continuar fent arribar mercats internacionals als mesos de setembre i octubre.